tren a punt d'entrar a l'estació de França, un Rodalies de Catalunya de color taronja, d'aquests nous que últimament han sortit, des que la Generalitat de Catalunya té el traspàs que li ha passat a l'estat espanyol. Estem a punt d'encreuar-nos . Aquí veiem la platja de Vies, tota la platja de Vies de l'estació de França, i allà al final de tot es veuen les Torres Mafre i el túnel que empalma amb Passeig de Gràcia. Veiem també una locomotora amb molt de fons estacionada en un punt. Aquí veiem l'edifici de gas natural, les vies de l'estació de França i a punt de sortir un altre tren. Veiem l'estació de França amb bastants trens dintre.